Per què fem Highline? Què ens mou? Sentim l'impuls d'anar més lluny, més amunt, més enllà, de descobrir la bellesa, la distància, el viatge, la introspecció, la recerca dels propis límits. No ens mou el reconeixement, tampoc la fama. Busquem la perfecció? La felicitat? Un moment vertader? Tan sols un somriure? Per què fem Highline? Davant d'una previsió meteorològica inestable, 7 amics decideixen avançar els plans i iniciar un muntatge llarg, el més llarg que han fet fins ara. Van equipats amb l'experiència, que els ha fet sortir immaculats de tants problemes, i un cop més juga al seu favor. Set hores després, la línia queda instal·lada i llesta per començar a caminar. Aquest és un d'aquells projectes que no pots planificar. Mai saps si el muntatge sortirà bé, si tindràs un bon pegue o si la meteo et portarà problemes. L'únic que saps és que hi vols anar, i no ho vols fer amb gent qualsevol. És una línia especial, resultat d'anys i d'anys de petits i grans projectes. Culmina una trajectòria, com a equip, que només es pot definir com un èxit total. Pura alegria. Després d'un dia llarg, sota el sol i el vent, arriba la calma i el fred. Seiem al voltant d'una llum tènue, abrigats, i compartim. Compartim menjar, beguda, experiències viscudes, records llunyans, sensacions. És una trobada de germanor. Ens sentim petites gotes d'aigua que juntes han fet una cosa increïble. En aquests moments unim els nostres somnis i els fem realitat. No tothom busca el mateix a la Highline, però molts compartim l'atracció per les línies llargues. Aquesta vegada buscàvem un viatge, un llarg viatge. Un cop t'endinses és apassionant. És una música que t'absorbeix i et porta a una forma de vida diferent. El Highline és treball, ensenyament, aprenentatge. Quan puges a una línia, mai saps si et trobaràs un camp de batalla o una passejada amable. Passi el que passi, només hi ha una norma. Flueix. I wanna lift you up, I'm gonna set you down, I'm gonna take your hand and spin you round and round. I'm gonna open my arms and open my ears. I'm gonna listen to your stories, wipe away your tears. Whoa, whoa. I'm gonna lift you up, I wanna
T'allunyes de qualsevol informació. Et sents en harmonia amb l'espai i el temps. És una connexió difícil de trobar en el dia a dia, una classe de meditació que només sorgeix exposant-te a l'abisme, perdent-te en la seva profunditat. Estàs cansat, però carregat de bones energies. La Highline és llibertat en la seva màxima expressió. Agafar aire i aixecar-se. És tan sols un instant, però dins el teu cap tot canvia de sobte. Una passa darrere l'altra, de vegades tremolant, de vegades més ferm, comença un llarg camí que no saps mai com ni on acabarà. Encadenar? Aquest és només un petit premi, però n'hi ha molts d'altres. Hi ha qui vol creuar, hi ha qui tan sols vol posar-se de peu. Els camins per gaudir de l'experiència són infinits, i és només quan les mans acaricien l'aire i els peus es comencen a moure que descobreixes quin camí seguiràs. De sobte, el que tot just començava s'ha acabat. Esgotat i radiant d'alegria, busques l'abraçada. Sigui com sigui, el viatge no acaba aquí. Has après coses que no oblidaràs mai. T'has conegut una mica més i, segurament, has emplenat un racó del teu cor. Hola, Nano! Mare meva, tio! La Highline és cada instant viscut des que somies en una línia, qualsevol dia a casa, fins que tornes després d'haver-la caminat. És la il·lusió, els dubtes, els nervis. És l'esforç, els riscos, l'equip, els braços cansats. És la respiració accelerada, la boca seca, l'aire fresc. Tancar els ulls, sentir-se viu. Per què fem Highline? Moltes gràcies per la col·laboració, per la família i per la vida, que és molt bonica. Llavors, igual que vosaltres, guapos, ara em caic. Ui, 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 ui! Això és una abraçada a la línia. Com? Sí, però apuraré una mica. Aquí encara no toco, no vull apurar una mica, és que estic... És que no tinc ganes de remegar jo. Però no us faré patir. Oh, que cabron. Ai. Ole! Bon dia, Benara! A dormir, nanos.